Hi havia una vegada, fa molts i molts anys, un vaixell que navegava pel mar. Era un dia de tempesta molt forta, amb llamps i trons. De cop i volta es va sentir un fort cop. El vaixell va xocar amb una pedra ben gran. Mentre seguia navegant, una onada gegant el va atrapar i no podia sortir, però hi havia un altre vaixell més gran que el va ajudar. A mitjanit, el vaixell estava ferit i van venir unes sirenes que el van arreglar. Van anar a buscar noves aventures i es van trobar un altre vaixell i van seguir buscant aventures noves junts. El vaixell tenia un mapa per arribar a un castell i a la cova del castell hi havia un tresor. Al tresor hi havia moltes monedes d'or. Van agafar el tresor i van marxar a la seva illa, que era una illa pirata. Quan van arribar a l'illa, van trobar 6 mapes que estaven incomplets i una de les sirenes va descobrir que es tractava d'un puzzle. El van muntar i van veure que era el mapa d'un altre tresor. Van seguir el mapa i van arribar a un palau. Quan van entrar, es van trobar moltes monedes d'or. Amb aquestes monedes van arreglar el vaixell. Els pirates del vaixell van trobar un bosc amb un llac. Van veure unes fletxes dibuixades que els portava fins a una casa abandonada on vivia un altre pirata. Els pirates que venien del vaixell van salvar l'altre pirata d'un llop que el volia atacar. Aquest pirata estava tan agraït que va regalar monedes d'or als seus amics. Tots els amics pirates, molt contents, van decidir anar a una illa a festejar per totes les monedes que havien aconseguit durant aquesta aventura. Però el que no esperaven és que un tauró, durant la festa, ataqués el vaixell i se'l mengés. La bona notícia va ser que en aquesta illa hi havia el major botí que tot pirata podia desitjar. Així doncs, es van comprar un altre vaixell més gran, més bonic i més ràpid. El vaixell va anar a Madagascar. Es van trobar amb un lleó que es deia Àlex. Amb les seves urpes va trencar-lo en milers de trossos i se'l va menjar. El lleó Àlex estava tan content de trobar-se amb amics nous que no va mesurar prou la seva força i sense voler l'havia trencat. Les sirenes i els pirates feien cara d'enfadats. «Què us passa? Què necessiteu?», va preguntar el lleó. «Doncs ens agradaria tornar a tenir un vaixell, perquè el necessitem per tornar a casa nostra, al Prat de Llobregat». «Perdoneu, no volia trencar-lo. No us preocupeu, us en construiré un de nou», va dir l'Àlex. En veure que no podia construir-lo sol, va demanar ajuda a les sirenes i als pirates, i junts van poder construir un altre vaixell. «Gràcies, Àlex! Vols venir amb nosaltres al Prat?» A l'Àlex li va agradar molt la idea d'anar a viure amb ells, i va ser així com van tornar tots junts rumb al Prat de Llobregat. Conte contat, ja s'ha acabat. Hi ha persones que fan que el teu riure sigui més fort, el teu somriure més brillant i la teva vida una mica millor. Aquestes persones sou vosaltres, vaixells. Moltes gràcies, us estimo molt.